planeta amb el nom de Caroli, el hombre rueda. Comença l'espectacle. Jo ho vaig veure en un catàleg i llavors jo vaig dir, jo vull vindre. Tampoco pudimos ir a la feria en los espectáculos, entonces pues este año teníamos ganas ya de venir. Estem acostumats a veure la ciutat doncs, com es fa, edificis, botigues, i quan en realitat hi ha moltes matemàtiques amagades. No? L'objectiu final jo crec que és doble. No? D'una banda, apropar les matemàtiques a la ciutadania, no? Fer-les com més properes, contextualitzades, més amables, i de l'altra jo diria que trobar una excusa per visitar Viladecans d'una manera diferent. Si a vegades mirem el patrimoni d'una ciutat, per què no mirar les matemàtiques d'una ciutat? Yo sabía que íbamos a hacer una ruta y pues tenía ganas de pasármelo bien. Com que a mi de sempre m'han agradat molt les mates i fa un parell d'anys vam fer una activitat amb la noia de mandarina, la mandarina de Newton, doncs hem pensat que també estaria molt bé fer la d'avui. Té que ser molt divertida, tot i que ens encanten les mates i que segur que ens agrada molt.